Desde Movem Roquetes seguimos organizando actes en los días asignados al calendari. Actes en que volem donar veu i protagonisme a les veïnes i als veïns del municipi de Roquetes. Uns actes que venim fent ja des de l'any passat, com en el Dia Internacional de les Dones, en què l'any passat vam convidar la companyia local Sinergia a poder representar la seva obra Feminismes. Un acte que va tindre una bona repercussió, un bon seguiment per la gent, ja que va ser l'últim acte presencial abans dels confinaments, i un acte en què també vam donar veu en un col·loqui a dones significatives per al municipi, pels seus rols, i que van fomentar una participació, un diàleg en les diferents persones que ens van acompanyar en aquell acte. Després, durant el confinament, des de Movem Roquetes vam organitzar a través de les nostres xarxes d'Instagram entrevistes i xerrades amb diferents persones dels sectors més afectats pels confinaments i per les restriccions. Des del primer moment sempre hem intentat que aquests actes servisquen per a donar veu i protagonisme a les persones del mateix municipi perquè poguéssim compartir la seva situació, que acaba sent la mateixa situació dels diferents veïns i veïnes que tenim al nostre municipi. Avui estem aquí per presentar els actes per al Dia Internacional de les Dones que Movem Roquetes seguim organitzant enguany, tot i que enguany ens toca fer-ho de manera complint les restriccions. Per això volem explicar-vos com les dones de Movem Roquetes han organitzat uns actes per al dia d'avui, per al dia del 8M, que per això m'acompanya la meva companya Marianne, qui ara vos explicarà els actes que s'han organitzat des de Movem Roquetes. Com ho ha explicat el meu company David, doncs, bueno, en motiu del dia 8 de març, enguany hem tingut que canviar la forma de celebrar-ho. Hem organitzat una trobada virtual que hem convidat a dues persones, una és Montse Marro i l'altra Haya. Són dues noies de Roquetes, les quals s'han disposat a compartir amb nosaltres les seues experiències i serà una trobada virtual a les 8:30 per l'Instagram. Tothom que vulgui veure pues, està acudit. I a part d'això també hem fet com un sorteig perquè volíem animar les dones de Roquetes a que participessin d'alguna forma des de les seues cases enviant fotos d'elles mateixes o de les persones de la seva família per a donar visibilitat pues, a totes les dones de Roquetes. I bueno, també volem agrair pues, la participació de totes les persones que ens han enviat les fotos. Volem agrair la participació de Montse i de Haya i una vegada més també volem agrair la participació de totes les persones que l'any passat ens van acompanyar en aquest dia, que com ha dit David va ser l'últim acte presencial abans del confinament. Per acabar, vos volem desitjar un bon 8 de març i m'agradaria llegir-vos un petit escrit que vaig fer per al dia 8 de març de fa uns anys i m'agradaria recordar. Ens sumem a la causa, avui, dia 8 de març, però també tots els dies de l'any, per una societat més igualitària, per trencar les barreres i qüestionar-nos rols, funcions i estereotips que ens condicionen a l'hora de ser simplement com vulguem ser. Amb respecte i sense oblidar que quan una dona avança, cap home retrocedeix. Reivindiquem igualtat d'oportunitats, igualtat de salaris per fer una mateixa feina. Diem prou al sostre de vidre, a les discriminacions, als maltractaments i treballem juntes per una societat més justa i digna per a tothom. Com a dones i el més important, persones. Feliç dia.